No ha pogut ser el Palmer Palma, no ha aconseguit el gran gesta d'eliminar el Breuant de Lugo del playoff d'ascens de l'ACB. I això que ho han tingut a tocar, però finalment la lògica s'ha imposat al Pazo dos Deportes. El Palma posa punt final a la temporada, això sí, amb el cap ben alt. No ha pogut ser. Bon vespre. El Palmer Palma ha dit adéu a la temporada després de caure davant el Breogán al tercer partit de la sèrie de quarts de final del playoff d'ascens de la Lliga ACB. Un mal darrer quart amb un parcial de 24-10 ha condemnat l'equip de Pau Tomàs, que ha entrat al període definitiu amb un avantatge de 4 punts. La defensa dels gallecs sobre Colomà, que ha quedat amb 2 punts, ha estat decisiva. Amb tot, el Bahia Sant Agustín s'acomiada després, això sí, d'una gran temporada. El Palmer Palma diu, per tant, adéu al somni de l'ACB. L'equip ho ha intentat, però finalment queda a les portes de la semifinal. A Lugo hi són els nostres companys Ricardo Blázquez i Pepe Peña. Endavant, José, Pepe, ho han tingut a tocar, però no ha pogut ser. Bon vespre, Joan, des del Pazo Provincial de Deportes de Lugo. Ha estat una llàstima perquè ha estat un autèntic partidari del Palmer Palma, però finalment l'equip ha mort a la vorera, derrota, dura derrota, que suposa l'acomodament d'una temporada històrica. Aquí al costat nostre tenim un dels protagonistes d'aquesta gran temporada, un dels tècnics del Palmer Palma, Pau Tomàs. Molt bon vespre, Pau. Hola, bon vespre. Primer de tot, enhorabona per els partidars que ha fet, per la gran temporada, i la llàstima, aquest gust agredolç de en el final morir a la vorera quan a més l'equip arribava en sèries opcions de guanyar aquest partit en els darrers 5 minuts. Sí, una llàstima. Hem estat en el partit en tot moment, inclús amb avantatges nostres, i sí, com tu dius, una llàstima, però ja dic, molt orgullós de jugadors, els hem dit que poden estar molt orgullosos de tota la feina que han fet durant la temporada, generar aquesta il·lusió que han generat a l'afició un altre tic de Palma, de Mallorca, i ja t'he dit, fatuts, però ara estem molt fatuts perquè no veníem a guanyar, no veníem a acabar la temporada avui, però bé, no ha pogut ser, però molt orgullós dels jugadors. Quin és el missatge del cos tècnic per una plantilla que segurament serà majoria s'acomiada després d'aquest partit, que ho han tingut molt a prop de seguir lluitant per l'ACB, que ara doncs, molts d'ells faran camins diferents, vos acomiadareu molt vostres. Com podeu fer una mena de resum del que ha estat per tots aquest primer projecte del Palmer Palma? No, els hem dit en el vestuari que ara no som conscients de lo que hem fet perquè estem fatuts per haver perdut, però que quan mos refredem i analitzem bé tota la temporada mos donem compte de lo que realment hem fet, no? Amb aquesta plantilla, aquest nou projecte, jo crec que estarem molt orgullosos i molt contents de lo que hem fet. Ara no som conscients de tot això perquè estem calents. Ja, com he dit, veníem a intentar passar l'eliminatori i a guanyar aquí a un gran equip, però bé, no ha pogut ser. Jo crec que quan mos refredem mos donem compte de realment això de lo que hem fet. Moltes gràcies, Pau, per la temporada. Enhorabona per sempre tenir temps per nosaltres i bé, que tingueu un bon viatge de tornada. Moltes gràcies a vosaltres per tot. Gràcies. Pau Tomàs, entrenador del Palmer Palma, ja una llàstima. L'equip mallorquí ha quedat a la vorera del somni de l'ACM en la derrota en el tercer partit davant el Río Leche Breogán.